Moltes gràcies. A veure, el nostre grup, des del primer moment, vàrem manifestar que estàvem en contra de dedicar els diners d'aquest projecte del Plan Confiança, que eren 5.600.000 euros, a construir l'aparcament en la plaça del Mercat, perquè enteníem i defensàvem un altre projecte i una altra inversió en aquests diners per a coses que enteníem que podien ser més necessàries en el nostre poble. A partir d'ahí, vosaltres, el grup del Partit Popular, teniu la majoria en l'Ajuntament i decidiu que aneu a fer el vostre projecte endavant. Teniu la potestat legal i en números de poder-ho fer i així va endavant. Avui tenim l'aparcament en la plaça quasi acabat i un problema que solucionar. En els diversos intents que s'han intentat portar endavant no han eixit. Però nosaltres hem dit que el problema està ahí i el problema no és un problema del Partit Popular, és un problema del poble d'Algemesí i que nosaltres, com a responsables i representants del poble, tenim l'obligació de solucionar. I hem dit i hem repetit diverses vegades, així, en el pleno i en comissions, que estem disposats a col·laborar. I en les passades comissions de la setmana passada, a pesar que els papers ens donen a pressa i correguents i alguns, fins i tot, en la mateixa comissió no es coneixíem, sobre la marxa aportàrem idees i coses que vèiem que des de la nostra experiència se podien millorar. Oferim col·laboració, no ens neguem a col·laborar. El que no podem és col·laborar en alguna cosa que no se ens convoca per a que col·laborem. Si no se ens convoca per a que col·laborem, només ens queda l'opció de, vista la vostra proposta a la tràgala, de rebutjar-la perquè no ens pareix bona. Si ens haguera convocat a col·laborar, les nostres aportacions s'haurien pogut discutir. Així hem fet aportacions, algunes a bote pronto, que ni siquiera han merescut ser estudiades, ni vistes, ni olorades. D'aquesta manera no podem aportar per a solventar el problema que existeix. I així tenim una manifestació més de les tantes que en aquest plenari estan veient-se. És a dir, per a gestionar hem de traure 110.000 euros del nostre remanent líquid de tesoreria de l'any passat, immobilitzar-los ahir, retindre-los, perquè fa falta per a gestionar l'aparcament en el mig any que queda. Immobilitzem ahir uns diners que probablement recuperarem alguna part en tot o més després en l'explotació, probablement. Però avui per avui els immobilitzem. Quan, precisament, la situació econòmica no està per a immobilitzar diners, sinó per a dedicar-los a produir altre tipus de coses i solventar altres necessitats que n'hi ha en aquest poble. I entre elles, obligacions pressupostàries que tenim en el nostre pressupost de fer front a contractes que tenim que hem de complir. Per tant, nosaltres això ho vam dir en la comissió i ho tornem a dir així, des del punt de vista que volem col·laborar i buscar una altra dinàmica de gestió de l'aparcament que no comporta ni tindre que immobilitzar ni tindre que, sinó que comporta precisament que l'Ajuntament, una vegada està el problema ahí, li busca una solució i una solució que siga bona per a la ciutat, que siga bona per als ciutadans i no costosa ni gravosa per a l'Ajuntament. Des d'aquest punt de vista, nosaltres no podem estar d'acord en que se dedique el remanent líquid de tesoreria de l'any passat a immobilitzar-lo ahí quan n'hi ha altres necessitats en el poble en els quals poder dedicar aquests quasi 20 milions de pessetes i aquests 110.000 euros que anem a tindre ahí retesos perquè la forma de gestió que vosaltres heu triat obliga a immobilitzar aquesta quantitat. No podem estar d'acord i per això votarem en contra.